El Roger el tindrem a la càmera 5, que serà en realitat la càmera 1, CCU5. L'Òscar el posarem al 7, anirem... El 7 només l'has de muntar al principi i al final, tot l'altre és locució. L'enllaç del Toni Arrufat el mirarem de muntar allà al balcó del mossèn també. Si us sembla, comencem a tirar el cablejat i després seguim. Doncs avui aquí a Sant Sadurní fem per primer cop en directe per TDT i per totes les xarxes de televisions locals el directe de l'arribada de la filoxera. Vinga, una per aquí. Avui portem 5 càmeres, més una slow motion, més una càmera més que anirà per terra inalàmbrica. Avui xalarem, Avui som 7 càmeres, hi ha 2 auxiliars també que poden controlar el tema de cablejat o de so, i a banda, llavors, a dintre de la mòbil, normalment hi ha el que seria el control de càmeres, que se'n diu el CCU, el realitzador, que en aquest cas seré jo, el tècnic de so i una operadora de replays, que bàsicament el que farem és als espais morts entre un ball i una altra actuació. Intentarem fer una sèrie de videoclips curts amb una càmera que hem agafat per fer una slow motion, imatges en moviment molt lentes. L'espectacularitat del foc. Hem agafat diferents punts, no? Vull dir, pràcticament, quan fem un directe el que vas a fer primer és localitzar el punt, saber ben bé l'acte que es fa, i sobre això intentes imaginar-te una mica o mirar. En aquest cas, jo el que he fet ha sigut empapar-me vídeos d'altres edicions i mirar quines perspectives podem tenir, no? Llavors, en el cas d'aquesta plaça, vam estar buscant un cenital per poder tenir un pla una miqueta alçat de tot el que es pugui veure. El que són detalls, en aquest cas hem buscat balcons per tenir una alçada una miqueta prudent del foc i tenir proximitat també amb el personatge, i després jugarem amb unes càmeres que aniran per terra, intentant també no cremar-se, però que ens pugui donar aquest pla molt proper d'espectador com el que pugui estar a peu de terra, no? A Penedès TV tenim 2 mòbils. Tenim el que és la petitona, que ens serveix per fer els directes molt simples, de 2 o 3 càmeres, i aquesta gran la tenim en 5, ampliable fins a 7. A banda que també podem ajuntar les 2 mòbils ja per fer coses molt grans. Aquesta mòbil la tenim amb HD i també podem fer petites produccions en 4K, però bàsicament ho estem fent tot amb HD, que és la demanda que s'està fent ara actualment a la indústria. Per aquí passa la senyal de vídeo i ordres de la càmera, tot, això se'n diuen tríacs, i per aquí passa l'alimentació de la càmera, passa el vídeo de la càmera, el vídeo que enviem cap a la càmera perquè pugui veure el programa que està realitzant, per aquí passa tot. I també poden passar 2 àudios, a part de les ordres de realització, tot passa per aquest cable. O sigui, he de tirar els cables i sempre intentar deixar-los polidets perquè, com ens caigui sobre d'algú, malament. I llavors sempre els hem d'enganxar, els hem d'encintar al terra, amagar sota un passacables, que no ens els agafi un vehicle. Bueno, una mica de cuidat. Aquest cable va al balcó. Ja el pujarem amb un cable de corrent, l'estirarem des d'aquí baix i ja el tindrem dalt. Doncs el que seria el muntatge bàsic de la mòbil, normalment estem entre 4 i 5 hores, depenent molt del tipus de bolo, de la ubicació de la mòbil on hi hagin totes les càmeres. Avui en aquest cas ho tenim fantàstic perquè les càmeres estan totes aquí, menys la càmera que hem hagut de tirar 500 metres, estàs amb un radi de 70 metres, això t'ajuda molt a l'hora de muntar. Però hi ha directes que pots estar 6 o 7 hores per muntar una mòbil que potser fas un directe d'una sola hora. Aquesta és una càmera que ens han deixat de la xarxa, sempre, quan cal deixen material a les televisions locals, i amb aquesta podem fer càmeres lentes. I llavors aquesta càmera, diguéssim que és diferent que la resta de les que tenim muntades normalment, però que és una cosa específica, no passa res, i la idea és que anirem, durant els balls que faran, anirem fent imatges per poder tirar-les a càmera lenta, i quan acabi el ball l'enxufarem a un cable i passem les imatges a la mòbil, que estarà a la Marian, per rebre-les i editar-les si hi ha temps, si no, esperem que ja ho faci mínimament bé i es pugui tirar sense editar. Doncs jo seré la càmera 3 i des d'aquí agafarem tot tipus de plans, si bé curts, generals, 3/4, tot depèn de les ordres del realitzador, del que em digui, i anar fent des d'aquí. Què té aquesta feina? Moltes hores. Moltes hores, perquè això no comença fins 2:15 i portem aquí des de la 1. He sortit de casa a les 11 del matí, perquè jo vinc de lluny, i té bastantes hores, sí.
però després, quan comença l'acte i quan comença avui que és festa, s'agraeix, t'ho passes bé. Queda encara? Sí. Aquesta feina que enganxa una mica i en el fons és realitzadora perquè després et trobes amb veïns o amb altra gent, no? I t'agraeix el fet de que portis moltes coses a casa, no? Entres dintre de casa de la gent, o sigui, no hi ha altra forma, i a part amb televisions locals que encara ets molt més proper al dia a dia que hi ha als municipis, no? Bueno, el que té sobretot és el que no es veu entre ja les pròpies càmeres sent càmera. I és la preparació, la qual és unes hores abans. Per exemple, pots estar 4 hores abans per preparar-ho tot, perquè necessites unes hores entremig per tal de, si hi ha algun problema, tenir temps de reacció. Bueno, jo m'ocupo d'estar al terrat, que és la part més alta, en el qual es gravarà totes les càmeres que hi ha, i sobretot el que em demanen des de realització és fer els zoom-ins, els zoom-outs i tenir unes imatges en altura que potser les càmeres de baix, tant les que estan a la tarima o les que estan al mig de la plaça, no poden donar. Home, sí, podríem dir que és una oportunitat la qual m'ha servit per aprendre algunes coses que potser a la facultat no hem après la majoria dels estudiants i que jo potser sí que tinc perquè ho he estat aprenent, ho he estat practicant i a part també és una cosa que m'agrada. Diu portuguesa, que ara està tapada, aquí, pobreta. Li hem fet un plàstic protector perquè no la cremi gaire el foc i allà va amb un estabilitzador, que està aquest aquí. I jo estaré pel mig de la plaça. Bueno, doncs fent una mica de travelings i una mica de plànols més pel mig. Aviam si no em cremo gaire. Avui farem anar en tecnologia wifi una càmera per aquí a terra i provant esperant que no ens falli res, perquè el wifi és això, vull dir, quan vas a una plaça amb tanta gent és fàcil que tinguis problemes. Són novetats que anem portant i ell així estarà lliure, sense molèstia de cable ni res perquè ningú el pugui trepitjar. Això, quan estàs a plaça, és una de les coses que molesten, no? Vas amb el cable penjant i una trepitjada d'això sempre et fa fer aquella estrabada i avui ho provarem així. Bueno, aquest estiu és el tercer any que estic aquí a Penedès Televisió col·laborant i, ostres, estic molt bé, estic com a casa. A més, també sóc d'aquí al Penedès, així que per mi tot rodat, em sento com a casa aquí. Bueno, avui estarem aquí amb la càmera del set, on tindrem els presentadors a l'inici del programa i farem un pla una miqueta elevat des d'aquí a la plaça i al final tornarem a estar amb els presentadors. Per convidar-nos. Estem una mica estrets, Sí, però molt sí. contents de ser aquí, eh? És un dels balcons de la rectoria, ben bé dona a la plaça de l'Església, és un lloc privilegiat per veure la festa, de fet. Des de Penedès Televisió estem molt contents de poder assistir a Sense Dormir. Era una d'aquelles assignatures pendents que qui més qui menys tenia i gràcies a aquesta nova situació estem molt contents de difondre, d'ajudar a difondre aquesta gran festa de la filoxera per tot Catalunya. Bé, de fet, aquesta feina no sabria definir-te ben bé quina és la feina, perquè avui em toca presentar, però més d'una ocasió, i avui mateix també, em toca conduir el camió. I quan no, em toca assistir, ni que sigui d'aigua, als càmeres que segueixen, per exemple, una diada castellera. Vull dir que si una cosa té la televisió local és que pots tocar moltes cartes de la baralla, molts pals de la baralla. I això, francament, és engrescador i divertit. Jo me n'encarrego de fer els plans de càmera en mà i agafaré i faré els plànols de la gent que vindrà per allà i dels músics. Tindré aquesta zona per moure'm i espero que surti bé, pesa una mica, però alguna cosa farem. De vegades em toca càmera en mà, de vegades amb trípode, però càmera en mà, com que sóc més àgil i m'agrada fer moviments d'apropament i d'allunyament sense zoom i tinc bastanta estabilitat i no sé, m'agrada més en càmera en mà perquè tens més llibertat per fer moviments i planos diferents. Llavors, per poder fer aquest directe, com altres que fem quan ens movem per tot Catalunya, necessitem una sèrie d'equips, que el que antigament seria la unitat mòbil amb un satèl·lit, que és la paràbola que va a sobre, doncs avui en dia, com moltes teles, vull dir, tothom va amb aquesta motxileta que la portes a l'esquena i aquí li pots penjar una càmera o la senyal de la unitat mòbil. I en aquest cas avui estem enviant la senyal a Barcelona, l'estem enviant a Vilafranca i un backup a Barcelona per si en cas que ens caigués la senyal, la tele no es quedés en negre i tinguéssim la còpia de seguretat. El top quan és, Jordi? 4 minuts. Entrem per replayar. Revingut. Cuenta. 7,
6, 5, 4, 3... Top, Marian! Vinga, som a careta. Perfecte, Juan, et deixo en línia. Perfecte, fins ara. Àlex, previngut, Hi ha música per sota la careta, Hola, benvingudes, benvinguts a aquesta nit màgica aquí a Sant Sadurní d'Anoia. La capital del cava, però la capital de moltes coses més. Avui festa grossa, festa de la filoxera. Us la mostrarem, us l'explicarem en aquesta transmissió que des de la plaça de l'Església de Sant Sadurní hem preparat les càmeres i els equips de Penedès Televisió que a través... Ve seguint, Miquel, ve seguint. Previngut a l'Òscar, vindrem a 2... El 2019 vaig començar a portar els BTRs, els replays, grafismes quan toca, però bé, bàsicament he anat aprenent a fer anar el 3 replay i avui també farem això aquí a la filoxera, aprofitant que tenim l'Slow i tot, doncs tindrem més recursos i aquí tirar caretes i aquestes coses. Isaac dins... Com tenim lo del Roger? Què fem? Recuperem, Mari, en BTR pel bé? Jo controlo tota la part d'àudio de la transmissió. Controlo que la locució arribi bé, quan s'han de tirar sintonies, anuncis, música, o quan hi ha ambient, regulo tota la part d'àudio de la transmissió. Bueno, avui em toca control dels CCUs, és el control de les càmeres, controlo els balanços, controlo el diafragma, les velocitats, els negres... Almenys avui estem controlant 5 càmeres. 1, 2, 3, 4, 5, fora Chiron... Aquí vindríem el que és la part de mixer, que aquí és on és el meu piano, vamos. Aquí és quan ja comença l'orquestra a tocar, quan ja ens posem ja en solfa, i aquí, bueno, és configurable per tantes càmeres i senyals que hi hagi, no? Vull dir, ara encara no ho tinc acabat de configurar, només m'entren 4 senyals i ara doncs, començarem a posar les càmeres que ens queden. Aquí és on també preparem les dobles pantalles per quan posem la càmera a l'altre extrem. I aquesta part d'aquí seria la part de grafisme, on el que aniríem als Chirons, els rètols que surten a sota, doncs es tiren des d'aquesta banda d'aquí. Sí, deixa-m'ho pel bé, sí. Per àmbit local és important fer aquest tipus de retransmissions i a més intentar-les fer bé, no? Vull dir, al tenir ja una sèrie de material tècnic professional i una sèrie de gent humana professionalitzada, també el producte acaba sent molt més professional, no? Vull dir, podríem dir, per exemple, les diades castelleres aquest any n'hi ha 6 que van per TV3, vull dir, són diades que fem completament des d'aquí, des d'aquesta unitat mòbil, no? O ja també a la televisió pública catalana, portem 3 anys fent un seguiment de la marató, cada any ens envien a una seu i els hi fem tot el desplegament tècnic, des de les càmeres a tot el muntatge. Vull dir que a poc jo crec que la televisió local s'ha anat transformant de lo que era una pròpia televisió amateur, ja sigui Vilafranca o altres llocs, i s'ha anat professionalitzant, i jo crec que amb el resultat final s'acaba notant. Venim a 4... Està clar que a casa intentes fer la feina al màxim de bé, però clar, el poder sortir fora del que és la comarca, vulguis o no vulguis, és potser un grau de pressió més, no? A l'hora de, hòstia, vigila que quan punxes una càmera no la caguis, vull dir, treballes amb el doble de pressió, perquè vull dir, a casa està bé que la feina es fa i es fa bé, però clar, quan estàs pensant en un àmbit global, hòstia, és que com la cagui amb un botó, me'n puc anar negre en un moment, no? I ho pot veure molta gent i la veritat no interessa. Bàsicament estem molt centrats en actes culturals i de castells, no? Vull dir, aquesta temporada castellera ja portem 10 diades castelleres, esports en fem durant tot l'any i llavors també molt d'esdeveniment cultural. Vull dir, ara ens anem al Mercat de Música Viva de Vic, portem totes les òperes també del Teatre Auditori de Granollers, vull dir, ens movem per tot Catalunya a realitzar diferents directes o espectacles, ja siguin en directe o gravats.